descansar, veure sèries, jugar a videojocs amb algú de l'equip i poca cosa més. Catalana, la de la Shakira, Boig per tu. Saps que estic boig per tu. Company de viatge, Quino Colom. Ara he començat a veure una sèrie que es diu Griselda i m'agrada molt. Pitjor? Georgi Goloman. Time's Up o Catan. Unicaja de Màlaga, perquè l'afició és molt bona i sempre està compromès amb l'equip. Jo diria Illes Balears mai fallen. M'agrada fer-me, és com una infusió que es diu Silagit, no sé si sabreu què és. Que bueno, vaig començar a llegir informar-me d'això i és com un booster d'energia i té molts beneficis per la salut. Jaume Sorolla, és un iaio.